Des de la FETAC, la Confederació de Treballadors Autònoms de Catalunya, sempre anunciàvem aquesta tardor com una incertesa, però no és menys cert que les mesures anunciades pel govern són positives. Tenim una primera prestació extraordinària per a aquells autònoms i autònomes que, en qualsevol cas, es decreti una parada de l'activitat, podran accedir-hi. La prestació serà del 50%, nosaltres haguéssim volgut del 75%. En contra, tenim la prestació de cessament d'activitat, que és l'habitual, que aquí s'hauran de complir els requisits de sempre, es podrà compatibilitzar amb el treball i, a més, l'exoneració de la quota. El 75% de les pèrdues de l'últim trimestre de l'any en comparació amb el mateix trimestre de l'any anterior. Ens hagués agradat poder reduir aquest 75% al 50% d'acreditació de pèrdues. Però bé, tot i així entenem que més part del col·lectiu quedarà cobert. Per tant, les ajudes són esteses també a aquelles persones que estan en tarifa plana a partir de l'1 d'abril.